Señores y señores, buena vesprada y bienvenidos al 7º concert de pasdobles taurins de la Peña Cultural Taurina Chicuelina. En primer lugar, volvía a donar las gracias a la Peña Chicuelina y al su presidente, Salvador Manuel Campos, por haberme convidado de nuevo a formar parte de este tradicional acte. Es un placer poder repetir esta experiencia. También agradecer al Ayuntamiento, a la alcaldesa Carmina Ballester Feliu y a la tinenda alcaldesa y regidora de Cultura y Festes, María Prades, que avui ens acompanya. A més de la Unió Musical Santa Cecília d'Onda. Sense ells, això no hauria sigut possible. Avui ens acompanya la Unió Musical Alqueriense, darrere de la qual hi ha una llarga història musical. La fundació de la banda de la Societat Unió Musical Alqueriense data de l'any 1912 i va actuant interrompudament des de la data, a excepció dels anys de la Guerra Civil. Després de més de 100 anys d'història, la UMA disposa d'una plantilla de 65 músics, una coral polifònica amb 40 membres i una escola de música amb 120 alumnes. A dia d'avui, la UMA és el reflex de la seva història, una banda jove i d'un poble relativament minut que ha fet l'esforç i la disposició al treball de la seva banda i, en definitiva, per assegurar el futur de la música de la societat. Actualment, la seva directora és Lidón Valer Cavallell. Inaugurarà el concert l'obra anomenada Teórico de la Puebla, composada per Luis Serrano Alarcón. I ara sí, que puja Lidón Valer Cavallell i que comence la música. Thank you.
La següent obra és un pas doble composat per Ricardo Dorado, anomenat El tío Canita. Va ser estrenat a Sevilla al novembre del 1849. Thank you.
Oh,
Thank you.
Rodríguez, nascut a Onda, començà la seva etapa musical a l'Escola de Música d'Onda amb el Vicente Calpe i el José Bordonau. Als 12 anys entrà a formar part de la Unió Musical Santa Cecília d'Onda. Posteriorment, continuà els seus estudis al Conservatori Superior de Castelló. Actualment, forma part de l'Associació Musical Carense, sent el seu director en Francisco Marco Ramos i el de la Unió Musical Santa Cecília d'Onda, sent el seu director en Daniel Gómez Asensio, on defensa la disciplina de clarinet en ambdós. D'altra banda, també forma part de la banda Big Band en la disciplina de saxofó, director de la qual és Manolo Díaz. L'obra que escoltarem a continuació està dedicada a Francisco Sol Pérez, conegut i estimat per tots. Paco és un entusiasta de la festa nacional, en tots els seus aspectes, des del bou al camp, al carrer i, com no, a les corregudes de bous. Li agrada el torres de mans baixes i peus quets, i amb mandelilleros que acabessin d'albero, i disfruta de les xerrades i tertulles al voltant d'una taula. Fa un temps, un amic va preguntar a Ximo Trio si podia composar un pas doble per a Paco, al que Ximo respongué que sí amb molt de gust. Thank you.
Comenzaremos con un pasdoble de Antonio Aguilar de Miguel, anomenat Maestro Música. La segunda obra se denomina La Puerta Grande. La compositora, que tan gran con el grupo pasdoble, Elvira Checa, thank you.
El Gato Montés, partitura integrada en l'òpera del mateix nom, escrita pel músic valencià Manuel Penella Moreno. Composat per Manuel Rojas Pirado, a continuació escoltarem l'Erma. Thank you.
Capote de Granadero, composat pel mestre Manuel López Quiroga, amb lletra d'Antonio Quintero i Rafael de León. Tanquem aquest concert amb el tradicional pas doble Peña Chicolina de Onda.
composat per Francisco Marco Ramos. És titular de l'especialitat de trombó i té formació psicopedagògica del grau elemental i mitjà. Al llarg de la seva carrera ha tocat a la Banda Municipal de Madrid, a la Banda Municipal de Castelló i a l'Orquestra Simfònica d'Euskadi. Ha sigut professor en conservatoris i escoles de música al voltant de tot Espanya i ha sigut director d'algunes d'elles. Aquesta vesprada ens acompanya per a dirigir el tradicional mes. Salvador Calzada, president de la Caixa Rural d'Onda, Vicent Prades,
director de la Caixa Rural d'Onda, y Juan Carlos Monfort, presidente de la Caixa Rural d'Alqueries, vos agraïm de tot cor que apoyeu els associacions culturals i les unions musicals dels nostres pobles. Martín Guinot, president de la Unió Musical Santa Cecília d'Onda, moltes gràcies per la vostra amabilitat d'obrir-nos les portes de la vostra casa. Juan Pujol, president de la Federació de les Penyes Taurines de Castelló, gràcies per la teva assistència. Socios de la Penya Xicolina, aficionats, amics tots, gràcies per assistir. Hem disfrutat esta vesprada de la construcció de música i tauromàquia, tan enllaçat en els dos. Ara em permetireu, per mig d'una breu ressenya taurina, acabar de donar lloances i agraïments. Me perdonareu perquè passaré de valencià a castellà perquè hi ha termes taurins que no tenen molta producció. Espero que la Junta Qualificadora Valenciana em tingui en compte quals de dos. 16 conciertos de pasodobles taurinos, Peña Xicolina. 2/3 de entrada, en tarde agradable y con permiso de la autoridad asistente. Ahí, has confirmado la alternativa triunfant, como vas a hacer el día de la alternativa. Muchas gracias y los empresarios te tendrán en cuenta para la próxima vez. Paco Marco, cuando en aquella inspiración que vas marcar a foc amb la Penya Xicolina, vas començar tota aquesta regata de concerts. Gràcies. Ximo Tío, por primera vez en esta plaza, con un magistral pasodoble. Moltes gràcies per l'obra i esperem que firmes l'alternativa l'any que ve. T'ha fet un hueco en la meva playlist, darrere de Abel Moreno, Francisco Lola, Manuel Marrizón i Paco Marco. Paco Cucala, eres un pilar de la Penya, un grandiós amic per a tots i tens un pasodoble molt torero, que crec que no tardarà molt a sonar al barri Sant Jesús. Lidón Valer Cavaleiro, ens has brindat un concert meravellós, èxit, exercint com una directora de Lídia brillant. Triunfo incontestable i salida a ombra portant los máximos trofeos. Cristina Arnau, nos brindó los pasadores cantados por colleras con la Unión Musical Alqueriense, de absoluta torería. Salió. Solistas de trompeta, saxo, oboe y clarinete, salieron a saludar desde el tercio tras su brillante actuación. Músicos de la Unión Musical Alqueriense salieron a hombros con su directora y don María Caballero. Tras vuestro incontestable triunfo y habiendo recibido todos los trofeos de la feria, os deseamos un año lleno de música y alegría, en la que los empresarios os tendrán en cuenta para próximas ediciones. Tiene la presencia de Javier Lara, presidente de la Unión Musical Alqueriense, y diferente entrega de la cerámica de la Peña.
nuevamente gracias a todos por la vuestra presencia y recordar a los socios que sin ellos eso no sería posible. Muchas gracias a todos. Bé, doncs ara sí que ha arribat l'hora d'acomiadar-nos. Esperem que hagin gaudit del concert i que continuïn escoltant música allà on vagin. Moltes gràcies per la seva assistència i molt bona nit.